Va, sisplau, necessito una pista. Només demano una pista, sisplau. Necessito saber què passarà el dia 9. Mira, he portat de casa un pernil sense encetar, te'l regalo, però t'ho suplico, dona'm una pista, sisplau, t'ho suplico. Què? Ja està fent el... Oh, sí que graciós, que original, sempre la mateixa brometa. Que si el Duran vol ser ministre, que si el Daneres es canviaria de sexe per ser ministre... Se'l canviaria? Aquest no és el tema. Però jo no ho deia per això. Total, si el Zapatero no vol saber res de vostès i vostès tampoc volen estar al govern... Qui ho ha dit, això? Vostè ho va dir l'altre dia, va dir que preferien condicionar el govern des de fora. Sí, clar, és veritat. No s'amoïni, senyor Duran, si total tot depèn dels resultats de Convergència. I Unió! Exactament, s'han de saber què passa a les enquestes. Això és el que m'agradaria saber, però aquest brètol no em vol dir res. Quin brètol? Què passa aquí? Company, Soler, vingui. Aquí és on es cuinen les enquestes electorals. Aquí? Però no li digui a ningú, no li digui que li he dit jo, si no em podria caure el pèl. Però... Ni se t'acudeixi, Mira que sou de previsibles, collons. Merda, és campanya electoral i m'he de fer 4 fotos amb nens per quedar bé. Mira, ja estan aquí. Nens, veniu aquí, que ens farem unes fotos. No fugiu, nens, veniu. O sigui que aquí és on es cuinen les enquestes. Gracias a Dios. Ferran! ¡Hombre! ¿Qué pasa, macho? ¿Cómo estás, tío? Com va, això? Però escolta, tu ets el que cuina les enquestes electorals? I per què? A veure, Toni, tu no l'has sentit dir mai a Telenotícies allò de... el PSC es mou en una forquilla de 3 diputats amunt, 3 diputats avall. Què? Lo pilla? Què de què? Què? La forquilla, macho, la forquilla! La forquilla no se la poden fer enquesta! Clar, sí. I quin lo és el restaurant amb més forquilla de Catalunya? El Bulli. Però puc fer publicitat? És que anem una mica... Restaurant El Bulli, Cala Monjoy, Roja, número, menú, boda, banquet... Però ja prou, va, explica'm com es cuina una enquesta electoral. Era un plaer. Vení con me. Per fer les enquestes, lo primer que necessitem són 30 formatges mini Babybel, val o no? Ho diu pels típics formatgets electorals que surten en el... Atenció! És molt important que el formatget estigui no partit, perquè si no nos sortiria una encuesta partida. És viajada i no nos interessa. Fiquem en aquesta urna del 8, del Bajío, no del 8 de la número. I afegirem les forquilles. Sí. Evidentment, jo al meu restaurant tinc una forquilla de clar, normal. Després hem d'afegir los datos del d'enquestar. Dels encastats. Com els aconseguirem? Per telèfon? Amb el telèfon, aquí lo teniu. Afegim el telèfon, que no toqui. Per acabar, lo que afegirem la papereta i la ficarem a la batidora. Ping! 2 dits de chacón, aquí lo tinc. Un pulgim de Duran Lleida, en aquest cas. Una ungla de Nadal, 1 gram de ridau i un cuchillo de palo. Un cuchillo de palo? Perquè en caja de l'Herrera, cuchillo de palo. ¡Campeón! I aquesta papereta en forma de cor, què? Cuidado, señor, que no me ríen los chistes. Molt important per qualsevol enquesta electoral. El vot estimat. T'estimo, vot. A dormir. Ara el que farem és batre-ho amb un mini pimer termonuclear, ¿vale o no? 1, 2, 3, turbo, pues, termonuclear. Què et passa, Ferran? Mierda, macho! Què tens? No, agarra't, que m'ha sortit un ball d'escon, joder! Els escons que ballen. Vigila, calma't. Escolta, i no contemples un marge d'error a l'enquesta? Mai. Los errors només són del Handy Santa Maria, macho. Ara tapem la urna esferificadora, ho deixem reposar durant 2 minuts, i ja tindrem cuinada l'enquesta electoral. Ting! Ja està, l'enquesta electoral cuinada. Però l'enquesta aquesta em sembla que diu que guanya el partit antitaurí. Hola! Ya me he bajado con la leche de vaca, macho. Bueno, es igual. Total, las enquestas, el día después de la elección, te las has de menjar amb patates. És veritat. ¡Oh, hija!